Tercer Festival d'Astronomia del Montsec del 30 de setembre al 9 d'octubre. Us convidem a viure un cap de setmana diferent al Parc Astronòmic del Montsec per gaudir d'experiències úniques amb activitats per tothom relacionades amb l'astronomia. Observacions astronòmiques diurnes i nocturnes, xerrades, experiments, tallers científics i concert de música sota les estrelles. Tercer Festival d'Astronomia del Montsec del 30 de setembre al 9 d'octubre. Més informació i venda d'entrades al web parcastronomic.cat.